Va, doncs diumenge, dia 8, tots aquí a la piscina, a mullar-vos per l'esclerosi. Cada any celebrem, juntament amb els de l'Associació de l'Esclerosi, el dia del Mulla't per l'Esclerosi. I aquest any, que fa 25 anys, teniu més motiu que mai per venir aquí a banyar-vos i a fer uns quants metres per recaptar diners per l'associació. Aquests, juntament amb els que recaptarem amb l'Activa't Solidari d'aquest any, aniran tots a la Fundació per l'Esclerosi Múltiple. Va, animeu-vos a banyar-vos.